Percentatges. Els impostos. Un impost és un percentatge del preu que s'afegeix al preu original. Normalment, el posa el govern i serveix per pagar les despeses d'un país. Per tant, no només pagaré el 100% del producte, sinó que pagaré també aquest percentatge d'impost. Si és el 16%, pagaré el 116% del producte. Imaginem que una televisió val 140 euros. Però li hem d'aplicar el 16% d'IVA. Multipliquem 140 euros per 116% i trobem el resultat final amb el preu que hem de pagar. Pagarem 162,40 euros. Pels problemes, t'aconsello que miris els problemes tipus de percentatges.